Els sentits, tants episodis d'aquest any quedaran aquí recollits. Direm amb antelació si vos molesten els persons. Perdoneu-nos les faltes per tocar-vos els pebrots. Aquests pastors passaran revista i faran esmena, encara que així vestits semblen cambrers del Viena. Carai, quin un ramat, no hi ha cap ànima bona. Amb la cua entre les cames vos delata la carona. Si tots se voleu salvar, després dareu diners. Si no tots anireu baix, o cremant-vos pel darrer. Hem baixat a la mossara per lluar el campanó. Ja són dies de festa, veurem tots el porró. Jo sóc la majoral d'aquesta colla de pastors. Conduït aquesta vila per celebrar festa major. Bons pastors, tingueu cuidado, cadascú del seu ramat. I al final de la diada sereu ben recompensats. Omplireu les carbasseques gràcies a la vostra natural. I si no poseu cap problema, no us faltarà cap ni un ral.